Sí, bona nit. Bona nit, doctor, quedem així, els professors es poden saludar? Bona nit, doctor. Manso, Bona nit. Sí, un plaer autèntic saludar-te un altre cop. sents el professor des de les Pitiuses? Sí, el sento. Bé, doncs, Manso, un plaer fantàstic saludar-te un altre gràcies, cop. gràcies. Estic content d'allò més. Veig que no us dirigiu la paraula, el professor doctor quedem així, però engegarem. Parlem del capsigrany, l'Anius senator. Una mica la descripció d'aquest ocell, el professor com el faríem? És un ocell petit, gran, escardalenc, de les comarques usonenques, el podem trobar a les Pitiuses? Sí, suposo que ara Perfexà doncs, dirà que és un ocell que fa 3 tones, que fa 4 metres, que menja elefants, oi que sí? És Perfexà, eh? No exactament, però no va mal encaminat. Les mides no són exactament aquestes. Escoltem un moment la gravació que ens ha portat el professor. Molt bé. Baixem la música. Xavi, gràcies. És aquest, el capsigrany? Bé, és secant, és fantàstic secant de la capsigrany. Escoltem, no és secant de capsigrany. Tornem a l'escoltar, sense música, absolutament. Molt bé. En espanyol, per la gent que no coneix, s'anomena sabajorro. Normalment, la identitat de la capsigrany, com diuen vostres, és que la cap se pot girar 392 graus. S'alimenta d'orugues, de baies de sa bosc, d'algun jabalí de tant en tant, i s'arma mortífera i sola. Doctor, quedem així? Sí, esclar, suposo que el Perfexà ha oblidat dir doncs, que es tracta d'un ocell que també pot destrossar edificis amb el seu cop d'ala, oi que sí? Bé, no s'han donat els casos, però podria ser, no se descarta. I això que contra un vehicle pesant, com ara un camió, un tractor, doncs el pot volcar. Bé, no exagerem, les coses en sa mesura, Atenció, aquest soroll podríem dir que és quan el capsigrany, que són uns ocells insectívors, està a punt de caçar. Bé, insectívors i d'altres aliments, però sí, principalment insectívors, està a punt d'aparellar-se i de caçar, perquè normalment quan caça la parella. És a dir, s'alimenta de la parella. La primer menjar, quan té aproximadament 3 o 4 anys de vida, és la parella. Amb aquest crit que estem sentint de fons, atrau la parella. Doctor, quedem així, aquest tipus d'animals solen ser perillosos, no? No ho sé pas, però jo tinc una pregunta. Si es menja la parella, doncs el primer que fa, com arriba a reproduir-se? Bé, l'animal és omnívor, és a dir, un cop alimentat de la parella, se fa la fecundació dintre de l'animal. I neix la fetus, neix l'ou i continua la reproducció. Claríssim. Bé, una altra cosa, una altra dada que us volia donar és que li agraden especialment les llagostes. Podríem parlar de llagosta marina, escoltem, llagosta marina... Li agrada la llagosta barrejada amb alguna mosca, també de tant en tant, però no sé la un aliment tan... podríem parlar de la llagosta del mar, muntanya, com ho tenim això? S'han trobat en l'estómac de la capsigrany alguna llagosta marina, no és l'aliment preferit, algunes s'ha trobat, però principalment són les terrestres, les llagostes terrestres que s'alimenten. Doctor, quedem així? Sardines, potser, també? Bacallà? Sardines i bacallà tampoc és que s'alimentin molt, perquè normalment no estan a la vora de les costes, però si és que s'aliment, també se'l mengen. El niu és molt especial, també. Té una forma de tassa molt ben acabat i situat a les capçanes dels arbres. Molt bé. És maco de veure, n'ha vist cap, doctor, quedem així? Jo n'he vist, però no a les Pitiuses, sinó que l'he vist al nord d'Europa, que és tota la zona d'Escandinàvia. Exacte, principalment en les palmeres d'Escandinàvia, és allà on tenen els nius, els capsigranys. Parlem d'ocells migradors, quants quilòmetres poden volar? Poden volar, podríem dir, 2-3 metres, no més. Com a màxim 3 metres volen. Després caminen, els ocells caminen, agafen una revolada més, poden fer 30 centímetres més, tampoc exagerem més, i van fent així la progressió. Per tant, poden arribar, podríem dir, doctor, quedem així, fins al quilòmetre de migració? Ho desconec, clar, jo desconec els hàbits migratoris d'aquest ocell. Jo personalment he vist a Suècia, no sé si es tracta el mateix, els mateixos exemplars que han visitat anteriorment les Pitiuses. En aquest cas podríem dir que hauran estat anys per arribar-hi, oi? Sí, com a molt. Dos metres. Exactament, com a molt algun exemplar ha arribat a fer 1 quilòmetre en sa vida, com a molt. Bé, un altre document sonor que escoltareu ara tot seguit. Atenció, molt espectacular.
Què és això? Bé, la fenta de la capsigrany normalment hi va les mosques, com és habitual amb totes les fentes, i aprofiten per alimentar-se de les mosques també, de la fenta, perquè els nutrients de les mosques són absolutament essencials per la bec. La bec. La bec de l'animal se nodreix de les mosques. És a dir, la bec és desproporcionat amb la, diguem-ne, allargada de la cos. I és principalment amb els nutrients de les mosques. Doctor, quedem així? Alguna cosa més afegim, aquests sons que sentim de fons, de cabines? No, simplement penso que el so doncs, explica per ell mateix. Fora possible sentir el so de l'ocell quan està dormint? És possible, sí, el podem sentir ara mateix. És aquest? Va ser aquest, exactament. És molt de fons, però vaig poder captar el so. Moltes gràcies, doctor, quedem així. Moltes gràcies al professor i d'aquí un parell o 3 de setmanes ens tornarem a retrobar en aquests estudis. Molt bé. Gràcies. Ben trobat.